un playel de París, Andante. Potser un piano no pot valdre un poema. Fou l'estiu de l'any 7 del 2000 del senyor i va venir prou lent a dins la furgoneta del Liceu, primeríssim piano del meu poble. Va venir molt abans que qualsevol d'aquests fills, abans que tu també. Més bonic que les cols, que els núvols i que les persianes, un playel de París imprès, tocat per qui sap quines mans, damunt del terra polsegós i vell de l'Iglésia Patronal de Tots. Piano lluent pels carrers estrets, portat pels braços dels qui saben fer parir les bèsties com il fo, per les mans dels qui sembren els bancals, dels qui menen les màquines i trenquen les tempestes amb campanes. Aquelles mans i alguns veïns gronxaven la joia d'un piano de ciutat pel meu poble petit de 1.200 metres d'altura i tant, tanta misèria quan l'èxode rural i tots marxaven on diuen que la gent és neta i rica. Desvetllada i feliç, la riuada de tecles afinades amb el luxe de pentagrames elevats i llum d'un altre temps, no pas millor. Així pot sobreviure un instrument, passant de ser la peça clau d'escena a l'últim moble d'una església freda d'un poble només últim.